Hola, com anem? Avui us parlaré d'aquesta novel·la, L'edifici jacobian. És una novel·la d'Alà Al-Suani, un escriptor egipci, i el relat ens explica la història dels veïns d'un edifici, d'aquest edifici jacobian, que existeix actualment i que es va construir el 1934. És un edifici que, en el seu moment, al seu origen, estava destinat a allotjar les famílies, diguem-ne, burgeses, benestants del Caire, de la capital d'Egipte, i que és un edifici doncs, amb una arquitectura occidentalitzada, molt afrancesada, i que responia una mica als anhels d'aquestes classes dirigents egípcies de l'època, no? Aquest edifici, amb els anys, doncs, ha esdevingut un edifici que també, el seu terrat, també hi allotja gent doncs, que ja no són tan rics i que ja no pertanyen a les elites. Són gent doncs, que han llogat petits espais on han construït el seu habitatge, habitatges petits, o fins i tot tenen petits tallers o petits negocis. I Al-Suani el que ens explica una mica és diverses històries de diversos personatges per construir tota aquesta història, tota aquesta narració que és molt interessant. Jo en destacaré uns quants d'aquests personatges. De novel·les coral n'hi ha molts, però n'hi ha potser cinc que són els que d'alguna manera vertebren la història. Tenim, per exemple, l'Antà, que és un noi jove, doncs una persona que és un noi amb moltes ambicions, molt bon estudiant, s'esforça moltíssim i ell té la seva, diguem-ne, el seu objectiu és esdevenir policia del Caire, no? I fa totes les proves, la supera amb unes notes magnífiques, però al final, quan arriba l'entrevista personal amb el cap de la policia, doncs i li demana aquest cap, li demana qui és un pare, i diu que és el porter d'aquest edifici, de l'edifici jacobian, doncs això doncs, a la policia no està ben vist, eh? O sigui, hi ha com una selecció del personal a partir de la classe que ets, i com que ell pertany a una classe molt baixa, doncs és rebutjat, no? Malgrat ser un bon candidat. Això doncs, fa que aquest noi s'enfonsi, i progressivament doncs, es anirà radicalitzant i es convertirà en un terrorista islamista, no? Aquí l'autor ens explica com pot ser doncs, que algunes persones doncs, que tenen talent i que podrien tirar endavant i contribuir al país doncs, acaben d'aquesta manera per aquesta frustració, per aquesta exclusió social, no? Hi ha un altre personatge, que és la Botina, que és una noia doncs, que no es conforma amb el destí que tenen les noies de la seva edat i de la seva classe. És una de les habitants del terrat. Se li ha mort el pare fa poc i ha de treballar. I la sortida que tenen les noies sense formació, bàsicament, és anar a fer de dependentes a les botigues. Troba feina de seguida, però de seguida veu que si vol continuar i si vol mantenir-se en el seu lloc de treball, doncs ha de cedir a les pressions dels amos, de l'amo, que d'alguna manera doncs, vol abusar sexualment d'ella, no? I això doncs, també està descrit aquí d'una forma molt, molt intensa i molt interessant. Doncs, l'autor ens ho explica molt, aquest rol que tenen aquestes pobres noies doncs, que no tenen una altra alternativa, no? si volen guanyar-se les garrofes i portar un sou a casa. Hi ha també un altre personatge, aquest ja seria un dels habitants burgesos de l'edifici, en Hatim, que aquest és un periodista, un director d'un diari, i que és homosexual i aleshores l'homosexualitat és un problema molt gros en aquesta societat tan religiosa. Val a dir que durant tots els diàlegs i constantment doncs, sempre es fan al·lusions a la divinitat, no? I que aquest personatge doncs, té molts problemes perquè, malgrat que tothom sap que és homosexual, hi ha com una hipocresia, una tolerància, no? Doncs tindrà molts problemes i serà un personatge doncs, que no acabarà gaire bé a la novel·la. Hi ha l'Asani, també, que és un senyor molt ric, que és un home de negocis.
d'origen molt humil, però que ha treballat moltíssim, però que ha hagut d'entrar dintre de la màquina de la corrupció política i econòmica d'Egipte per aconseguir doncs, els seus objectius. I després també m'agradaria destacar el cas d'un altre personatge, l'Azik, que és un senyor gran, que representaria una mica la nostàlgia per un Egipte dels anys 20, dels anys 30, on els valors occidentals doncs, eren importants i on s'emmirallava molta gent, la gent més culta, més educada, les elites, vaja, s'emmirallaven molt a Occident. No? Aquest senyor representa doncs, com una mena d'aristòcrata que ha estudiat a França, parla francès perfectament, té costums occidentals i, clar, i aquest personatge doncs, es troba també amb molts problemes per poder, diguem-ne, compatibilitzar la seva actitud pro-occidental amb un país que cada vegada doncs, està més basculant cap al radicalisme, diguem-ne, de islamista. No? És una novel·la doncs, que radiografia d'una forma magnífica la societat egípcia actual i on l'autor, doncs, amb una prosa moltes vegades molt bonica i molt poètica, doncs, ens descriu les circumstàncies d'aquests personatges i tot l'ambient, però també moltes vegades doncs, amb una prosa també molt colpidora doncs, es descriu també escenes molt dures. No? És una novel·la molt interessant per conèixer, diguem-ne, la situació actual d'Egipte i que també es podria transportar a altres països no? Que van fer la seva primavera àrab ara fa uns anys. I jo crec que és un llibre del tot recomanable. Està editat per Edicions 1984 i és una traducció de Pius Aliyev, molt bona i que jo us aconsello de totes. Doncs res, doncs comptat i debatut un llibre més, molt bones lectures i fins a la propera.